El Club Futbol Caldes ha aconseguit aquest cap de setmana una victòria de mèrit contra el Canovelles. El duel entre ballesans va acabar amb un 3-1 favorable als locals, que van aconseguir 3 punts contra el líder del grup, un Canovelles que arribava amb una bona dinàmica. Nos da un salto. Vamos a luchar hasta el final por la liga, a ver si llegamos a preferente y si llegamos se lo merece el club y los jugadores sobre todo y los entrenadores como nadie. El partit va començar estancat amb una primera meitat amb poques oportunitats per part dels dos conjunts. La primera diana va arribar al minut 55 de partit, obra de Daniel Gascón. Ell mateix va tornar a perforar la porteria d'Adrián García uns minuts més tard, al 70 de partit, posant el 2-0 al marcador. Per sentenciar, Nil Rueda marcava el 3-0 al minut 77 de partit. Un minut més tard va arribar la reacció del Canovelles, que ja no va servir per capgirar el marcador. No, sí, ha sido un partido competido hasta que han entrado los dos primeros goles. Después ya ha sido todo seguido y bueno, nos ha tocado meter el tercero y ya nos han apretado, pero nos lo hemos ganado. Nos lo hemos ganado. Amb la victòria, el Caldes entra de ple en la lluita per l'ascens a la categoria juvenil preferent. En aquests moments, el Cardedeu lidera el grup amb 55 punts, seguit de prop pel Canovelles amb 52 i el Caldes amb 48 punts.